Bueno, la veritat és que a la categoria es nota la diferència en primera. Moltes de les de l'equip ja havien jugat a preferent o venen de categories superiors, però les que som noves sí que hem notat una mica aquesta diferència, la intensitat, sobretot la intensitat del joc i els equips que ens pressionen, ens costa més jugar al nostre joc, així com ens el podíem jugar més i així, aquest any ens ha costat més, però tot i així és una categoria on de moment estem podent competir i per tant estem molt contents. Bé, doncs és un equip bastant nou, o sigui, potser la meitat de l'equip continuem d'altres anys, però han sumat moltes jugadores noves, hem tingut també baixes que no esperàvem i això al principi es va notar una mica, la forma d'entendre'ns, de jugar, tal, que ens costava bastant, però cada cop amb els entrenos, amb activitats que fem fora del que és el futbol, així ens hem anat cohesionant molt i trobo que ara cada cop es nota més que estem molt unides i que és un equip que té ganes de competir i fer coses juntes ens està ajudant moltíssim també dins del camp, fer coses fora del camp i dins del camp. El míster realment es nota que s'ho curra moltíssim, que es prepara molt les coses, estem aprenent molt. Els 2 últims anys havien estat així com més fluixets, però en aquest últim any, aquestes setmanes que portem ja de competició i tal, estem aprenent moltíssim tema tàctica, tema tècnica, estem treballant coses superdiferents, els entrenos són molt enfocats en el que es vol treballar, estratègia també, els resultats dels partits ho demostren, hem marcat molts gols en l'estratègia i per tant jo crec que estem treballant molt bé, tant el Poli com el César ens estan ensenyant moltíssimes coses i res, a seguir així. Sempre ens han ensenyat que hem d'apuntar alt, per tant nosaltres volem arribar al màxim que puguem. Si es pot guanyar la Lliga, estupendo, però si no, doncs mantenir-nos el més alt possible, competir, ser un equip que costi a guanyar, que dir, ostres, doncs el Sanku ens ho posa difícil, ens posa dificultats i això, intentar lluitar-ho al màxim. Doncs al Sanku femení estem totes molt unides i ens coneixem totes molt, hem jugat en categories inferiors juntes, hem anat pujant, ara al sènior hi ha gent des de 17 anys fins a 30-32, per tant jo crec que és superimportant potenciar a les nenes més petites que vagin creixent perquè en un futur poden ser un suport molt important pel primer equip, ja que gent com la Carloteta, que va passar amb 4 anys, ha passat de l'infantil i ara ja està al sènior A, donant guerra, o sigui que jo crec que és superimportant això, que es potenciïn les categories inferiors per tal que puguin reforçar en el seu moment els equips, els sèniors, els juvenils, el que calgui.